Bona tarda, presentem la candidatura als Premis LH Avanza. Presentem el projecte promogut per l'Associació Educativa Ithaca i el projecte ICI. El projecte ICI és un projecte que té un recorregut de pràcticament 3 anys, que té com a objectiu fer que la gent participi, fer que la gent s'escolti, fer que la gent, sigui quin sigui el seu paper, entengui que entre tots podem construir una societat més justa, on tots, cadascú des de la seva responsabilitat, aporti el que sap i el que fa per treballar en prou de la convivència i sobretot en dos àmbits molt concrets, la salut comunitària i l'educació. El projecte que presentem té molt a veure amb una campanya que estem desenvolupant des de fa uns mesos, com és Gaudir Millora la Salut. Dintre de Gaudir Millora la Salut hi ha una iniciativa que creiem que pot ser interessant, ja no solament pel propi barri de Colònia Torrassa, sinó també que pugui ser coneguda a la ciutat de l'Hospitalet. Us parlem de l'exposició itinerant, en la qual puguem mostrar a la ciutadania de l'Hospitalet com la salut ve més determinada pel codi postal que no pas pel codi genètic. Hi ha estudis que parlen com els determinants que afecten a la salut d'un ciutadà o una ciutadana està condicionat també per com es relaciona, on viu, com viu i sobretot caminar junts d'una manera decidida i sobretot també en administracions públiques cap a aquesta recepta social, una prescripció social que entengui que entre tots i el conjunt d'accions que té com a individu o un ciutadà pot afectar en la seva salut d'una manera molt, molt directa. És per això que presentem aquesta exposició itinerant, presentem aquesta manera diferent d'entendre la salut als Premis LH Avanza.